Ja ens trobem a la microtasca avaluable 6.1. Què he de fer? L'activitat 1. Teniu un cas pràctic i heu de contestar en quin crèdit d'hores mensuals retribuïdes disposaria. Llegiu bé l'enunciat i només és el nombre d'hores, res més. La segona, quina diferència hi ha entre conveni col·lectiu sectorial i conveni col·lectiu d'empresa? Aquí tenim a l'altre, una recerca del conveni col·lectiu sectorial de vigilància aquàtica i socorrisme. Aquí teniu el còdic. I a partir d'això heu d'entrar i contestar a partir de quina data és vàlida, qui subscriu aquest conveni. I llavors tenim dos minicasos. Damunt d'aquest conveni es diu si se regiran o no i també heu de justificar la resposta. Aquests dos casos, C i D, són dos casos pràctics. I llavors tenim una altra recerca, els 4, que és entrar en aquest enllaç, Observatori d'Igualtat, té unes àrees d'intervenció, heu d'indicar el nom d'una àrea i el seu contingut i una mica de reflexió personal d'això que heu llegit. L'activitat 5 és de totes les activitats d'aprenentatge que han tingut una dins cada lliurament de coeducació que tracten les competències personals i socials, trien-ne una. I heu d'indicar d'aquesta quin lliurament es troba, quin color i significat té el jet solidari i del seu contingut o propòsit que trata fer-ne una reflexió o comentari curteta. Recordeu com ve de fer, com ve de presentar i tindreu a baix com se puntua. Bona tasca i gràcies a tots!